Molt bon dia. Primer, m'agradaria demanar-li una primera valoració. Després de 31 dies de vaga i mobilitzacions massives, apenas s'han aconseguit 3 acords parcials i el trencament de la unitat sindical. Quin balanç se'n fa de tot això? Bé, bon dia i gràcies per l'entrevista. Bé, el balanç, a pesar de que només s'hagi aconseguit que firmàrem un acord, és clarament positiu. Aquesta mobilització que s'ha fet no només durant aquest últim mes de vaga indefinida, sinó des del principi de curs, perquè des del 25 de setembre que estem demanant la negociació d'aquests punts i hem convocat diverses mobilitzacions i també vagues d'un dia, per dir-ho així. Després el resultat s'ha vist claríssim que el professorat està abocat a millorar les seves condicions laborals i, sobretot, millorar l'atenció al nostre alumnat. Per tant, el balanç és positiu d'aquesta mobilització històrica i la conclusió és que no és suficient el que aporta la conselleria en aquesta negociació. Per tant, la vaga, com bé sabeu, està suspesa i es reactivarà en el moment que el professorat consideri oportú per a continuar exigint aquestes millores per a, insistisc, millorar l'atenció del nostre alumnat. I en aquest sentit anem a continuar en la lluita perquè així no s'ha acabat aquesta mobilització. La consellera insistís, ho va fer així mateix al plató de les notícies del matí, en la voluntat negociadora. Confien en avanços importants durant l'estiu? La reactivació de la vaga a setembre creu que és evitable? A veure, jo ja ho vaig dir en els mesos de negociació i està gravat i ho ha vist tot el món, que no confiem i no ens fiem d'aquesta conselleria. La sorpresa va vindre també ahir, quan la conselleria... Los martes también puedes disfrutar de una buena película y practicar el bien vivir a diario. Cupón diario de la 11. De lunes a jueves puedes ganar hasta 500.000 euros. En Alvalle seleccionamos a mano cada tomate de las huertas murciana y andaluza. Tomate la vida con un extra de frescura, con el sabor único y 100% natural de Alvalle. Alvalle, con respeto, sabe mejor. En aquesta mateixa entrevista ja va dir que no està clar que s'apliqui l'acord retributiu que ha firmat amb AMPE i amb CESIF. No entenem ara aquesta versió, nova versió, enèsima versió de l'acord retributiu que ha anat canviant constantment de versions. Si la conselleria firma acords amb sindicats, encara que siguin minoritaris, s'entén que és per a complir-los. I, clar, no confiem en absolut en aquesta conselleria. Nosaltres, el dijous passat, en l'última mesa, ja vam demanar reobrir la negociació d'aixòs temes que encara estaven per firmar i la conselleria es va negar. Van dir que continuaríem negociant. Continuar negociant quan, com i de quina manera. També el president Pere Llorca va dir en la seva compareixença el divendres passat que l'estiu no fora una excusa per a no continuar negociant. Si nosaltres el que volíem era reobrir la negociació el dijous passat i volem reobrir-la aquesta setmana i la setmana que ve i en el mes d'agost si fa falta, vull dir, no tenim cap problema, però la pilota torna a estar en el teulat de la conselleria i del govern valencià, que jo crec que estan jugant, continuen jugant a dilatar en el temps la possible negociació i l'arribar a acords, perquè ho han fet des de l'inici de la vaga indefinida, que estan fent aquesta estratègia de dilatar en el temps, d'intentar cansar-nos i no ho han aconseguit, òbviament. Per això estan tan descentrats i tan perduts de com fer front a aquesta negociació i a la resolució del conflicte, que passa simplement per sentar-nos i que assolisquen més millores, que és el que reclama el professorat al final. Què cal perquè el bloc STPB, Comissions Obreres i UGT firmen? Quines són les seues prioritats? Bé, en els punts que queden per signar, doncs que avancem en aquelles peticions que fa el professorat. En ràtios, per exemple, n'hi ha sectors que s'han quedat fora, com el sector d'infantil 0-3 anys, o inclús dins d'infantil primària i secundària, que sí que han entrat, que milloren encara la baixada de ràtios. En altres comunitats s'està parlant d'unes ràtios encara més baixes i acurtaron el temps. Per tant, per dir alguna cosa respecte a ràtios, o en plantilles, cal un compromís
no a 4 anys de desenvolupament d'aquesta proposta de la Conselleria de millorar les plantilles, sinó s'hauria de fer ja immediatament, perquè retallar ha sigut molt fàcil, però recuperar les plantilles retallades ara ens parlen de d'ací 4 anys. Vull dir, això no pot ser. Vull dir, si ens han retallat, volem recuperar-ho ja. De la mateixa manera que ens van retallar en un curs, volem recuperar-ho el curs que ve. I aquest tipus de coses el professorat ho està veient i per això estan dient que no a aquests microacords, per dir-ho així, parcials, sinó que ho volem tot, òbviament. Volem recuperar plantilla, volem unes ràtios millors, volem unes infraestructures dignes, etc. I, per tant, el que ha de fer la Conselleria és sentar-se i buscar aquestes millores que de moment estan dient que no. Marc Candela, portaveu de l'STPB, gràcies per participar en les notícies del matí. Los martes también puedes disfrutar de una buena película y practicar.